La plaça 11 de setembre deixarà de tenir aquesta aparença. L'Ajuntament de Granollers vol fer-hi una reforma integral arran de dos problemes que presenta l'espai. Dues qüestions. No? Una, que era d'unes un, novitats doncs, que a través de la plaça eh, anaven cap a un aparcament doncs, que hi ha al subsol. I per l'altre costat també i sobretot perquè els arbres doncs, han aixecat el paviment amb l'actuació se substituirà l'actual formigó per gespa i vegetació variada, com es veu en aquesta imatge virtual. S'hi plantaran 28 arbres i hi haurà un total de 25 bancs, per tal d'incrementar l'ús que té la plaça avui en dia. Una plaça que guanyarà en verd, o sigui, la presència del verd, a diferència d'ara, doncs serà molt, molt important i també l'altre element destacable és que eh, la plaça arribarà, ocuparà la vorera, no?, i així doncs, també es trencarà la linealitat d'aquesta vorera que ve des de l'estació de França no? fins al parc no? o més amunt, doncs, fent que la, la plaça entri a dins de la, a dins de la vorera. La plaça tindrà el primer espai de la ciutat amb jocs infantils inclusius, perquè també hi puguin jugar els nens i nenes amb alguna discapacitat i mantindrà l'escultura on cada diada s'hi fa l'ofrena floral. Es preveu que les obres comencin després de l'estiu, pels vols de l'octubre.